El concepte bàsic del projecte és proporcionar l'oportunitat a l'usuari de participar en el procés creatiu d'un objecte. Mitjançant una màquina fresadora de control numèric adaptable a l'usuari, el concepte del disseny do it yourself. Pot treballar targetes de plàstic, fusta, vidre o espuma, depèn de l'eina que es fa servir. Comprèn electrònica, mecànica, una estructura, una carcassa i una interfàs. El target poden ser museus, fires, esdeveniments multitudinaris o privats. Una pantalla frontal permet interactuar amb la màquina, escollint l'idioma, pantalla de benvinguda, una ràpida explicació, les instruccions, proposant dissenys, explicació del disseny escollit, també es pot crear el propi disseny mitjançant un programa vectorial.